Ens disposem a seguir el riu Tenes en el tram de la vall de Sant Miquel del Fai. Un cop hem passat pel costat del Mas de la Pineda, arribem a la font i el plàtan de la Pineda. La font avui és eixuta. El plàtan és un arbre de grans dimensions, declarat com a monumental, i està situat entre la font i el camí de la Pineda, per on podríem anar fins a Sant Miquel del Fai. Avui, però, resseguirem els marges del llit del riu fins on puguem. Al llarg del recorregut ens trobarem una sèrie de gorgs i de baumes. Actualment pel riu baixa poca aigua, però la suficient per poder veure paratges ben bonics i amb l'avantatge que ens permetrà poder pujar fins ben amunt per llocs que amb més aigua estarien inundats. El primer dels gorgs és el d'en Jeroni, després segueixen el d'en Beines, Masdeu i Negre, fins a la central. La central del Fai pertanyia a l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines i produïa l'energia elèctrica necessària per a aquest poble. La varen engegar per primer cop el 1910 i va tancar la dècada del 1960. La bauma rosa és espectacular. En primer lloc, per les proporcions. Té una amplada de 78 metres, una alçada màxima de 6 i 14 metres de fons. En segon lloc, pels colors de les parets i sostres, on són ben visibles els estrats de sediments de quan es van formar. La major part d'aquest color rosat rogenc, i especialment per aquest rivet blavós completament horitzontal que la ressegueix de banda a banda. Davant la cavitat hi ha el gorg anomenat amb el mateix nom, el gorg de la bauma rosa.
Continuem enfilant-nos. Estem arribant al final del nostre recorregut. Contemplem el gran salt des d'aquí sota. Recolem fins a trobar el camí de Sant Miquel per tornar cap a Riells.